ara s'empipa Dani Blin. Ell va amb el cap i l'altre li posa el peu, per tant és joc perillós. Li ha fet la cletxa al mig. Per això l'he dit. I no xiula un joc perillós aquí, ja no el xiularà mai més a la vida. Està molt nerviós l'àrbitre, eh? Ara aquí, Luis Van Gaal, l'entrenador holandès, ha fet molt gràficament el que li reclamaven els seus jugadors a l'àrbitre. El delegat de la UEFA li explica... No, deu ser el quart àrbitre, eh? No li treu targeta, és espectacular, eh? Sí, però traurem imatges d'aquest senyor, ja les havíem... Sembla Bruce Lee, eh? Sí. Ah, més o menys és l'acció des d'allí, eh? Sí, no exagera ni un pèl. Però aquest senyor és molt gràfic. Tenim imatges, i les hem tret alguna vegada al 100%, de com es comporta amb les seccions arbitrals amb les que no està d'acord. I és molt gràfic. Dilluns ho tornarem a treure. Aquesta imatge i una altra.